Com es diu quan un se recorda d'alguna cosa? Amnèsia. Doncs tinc amnèsia. Si recordés què va passar aleshores, sabria el que ha de passar ara. Sant Pau, fill de puta. Jo tinc les claus del cel. Fosca! T'estimo. A vegades a mi també em costa respirar. Veus papallones negres volant sota l'aigua? Vol dir que passarà una desgràcia.